Sabeu. Soc exponencial i explicaré l'explicació. Aquí, tots els múltiples que són de 9, això és 9, 18, 27, 36, també ho són de 3. Però en canvi tots els múltiples que són de 3 no són els de 9. Per què, Sebas? Perquè el 9 és més gran que el 3 i llavors... Què passa? Que quan calcules els múltiples de 3, tots també són de què? Estan en el 9. exacte. O sigui, en el 9 tots els múltiples estan en els múltiples del 3, però al contrari no, veritat, Sebas? No, tots els múltiples de 9 estan en el 3, però en el 3 no estan en el múltiples de 9. Vale, gràcies, Sebas.